L'agrupació ciclista del Prat ha celebrat l'acte d'entrega dels premis de la temporada per als socis a les diferents categories de competició. Enguany, basant-se en valors de l'entitat, han incorporat 3 premis nous. Un per a aquell soci revelació, un altre pel ciclista que ha mostrat resiliència o capacitat de recuperació i l'últim per la persona que ha aconseguit la millor progressió dins del club. Una agrupació ciclista que ha fet un gir en la seva història i ha apostat per un canvi generacional en la junta del club que ha treballat en noves línies d'actuació. Hem incorporat nous socis, una part molt important. Hem crescut un 14% més en persones que s'han tret la seva llicència federativa i aleshores hem participat en propostes de marxes cicloturistes que feia molt de temps que no es portaven, no es deien a terme, i aquest any continuem amb aquesta línia, és a dir, ficant dues sortides de marxes cicloturistes oficials que es fan aquí a Catalunya, tant de muntanya, dos de muntanya i dos de carretera, a part de sortides especials que farem. Entre els reptes de l'agrupació ciclista del Prat en destaquen treballar l'eixamplament pel que fa als socis i incorporar dones al club. La nostra realitat és, sobretot, incorporar nous socis, que és una cosa que l'agrupació sempre ha estat oberta i és la nostra obligació de tenir com a referent aquí al Prat, incorporar nous socis. Tenim com a objectiu absolutament necessari incorporar noies. És absolutament aquest esport, cada vegada estem incorporant més noies, i aquí tenim un dèficit. I sobretot a noves pràctiques, estem plantejant si el món del ciclisme urbà o que es diu d'aquestes bicicletes urbanes i de més, doncs també tractar-lo. El lliurament de trofeus que s'ha dut a terme a la seu social de la Grupa, al carrer Riu Ebre, al barri de Sant Cosme, ha finalitzat amb un refrigeri pels socis.